Jo fa molt any que estic aquí en Catalunya, en aquest poble, vivint. La primera vegada que vaig venir aquí, me va agradar molt una cosa que me van dir. Van dir, Barcelona és bona si la bossa sona. Això me va agradar, vull dir que si tu tens diner, te van a voler en tots els sitios, en tots els llocs on vaiga. I ara un amic meu que toca la guitarra, una mica guitarrista, m'ha dit que li explicara una altra vegada per la meva vivència. Recordo que quan vaig venir aquí a treballar a la construcció, jo primer me vaig anar a la construcció i també vaig estar con los ascensores i fent estructura de nau industrial. Pues el mestre d'obra, el que portava la empresa de construcció, me va dir: mira, si tu parles el català, te pagaré €1 més l'hora. I jo me voy a esmerar i parlo el català perfectament. I estic molt content de que m'hayan dit que faig l'explicació de tot això, de la meva vinguda aquí a Catalunya i la meva integració total amb el meu català perfecte.